La vacuna antigripal és un medicament i com qualsevol medicament no està exempt d'efectes secundaris. Són efectes secundaris lleus. La majoria, el 90% d'aquests efectes secundaris són locals, el típic vermelló, el típic la zona més calenta, de la zona punció. Transmetre la grip com a tal no, perquè són virus inactivats, per tant no es transmet la grip al haver vacunat amb la vacuna antigripal. Podem tenir processos vírics, processos associats a l'època de la tardor, com és ara, amb refredats, constipats, processos que puguin similar a una grip però que sense arribar-hi ni molt menys i no estan associats a la vacuna.